encendaré les flors i a vestir. El dissabte va tornar a sonar el cant de l'Estoreta a Benidorm en un dels actes més emotius del calendari faller, la crida. Tot i que alguns problemes amb la llum endarrerien la convocatòria, centenars de veïns i veïnes s'arrimaren al carrer Gambo, on des de l'entarimat se'ls convidà a sentir goig de les festes de Sant Josep, tan arrelades a Benidorm. La velleta pa la falla de Sant Josep, del tio Pep, i van juntant lo que els veïns es van donant per a cuidar el porxet. Hi ha una estoreta velleta pa la falla de Sant Josep i en una estrella del muntó segur compàs d'esta cançó. Entre les autoritats presents, per descomptat, l'alcalde Agustín Navarro i la regidora de festes Cristina Escova, a més d'una nodrida representació dels grups polítics municipals encapçalats pel portaveu popular Antonio Pérez, i gent, molta gent vinculada a l'esperit fester de la nostra ciutat. Xiqueta meua, en el carrer eres brava. Meua, meua, tinc el cor en se semblava. Falleres majors de Benidorm, la xiqueta Laura Pasqual i Llambrich i la senyoreta Isabel Albertos i Garcia foren les encarregades d'alçar els ànims amb els crits de «Visca Benidorm», «Visca les falles» i «Visca Sant Josep». Per anunciar a tot el món, de manera molt especial, que ja estem en falles! Una festa màgica, plena de germandor, alegria, tradició i moltíssima devoció, on es veurà reflectida en tres dies plens d'il·lusió, en honor al nostre patró Sant Josep. Estan ací, fent crida la festa, alceu els estandards i griteu ben fort. Junteu les vostres veus per a que amb il·lusió aplega a tots els racons del món. I griteu ben fort. Visca Benidorm! Visca! Visca les falles! Visca! Pregant estas dos a la falla.